Hola, bon dia, com estem? Vinga, va, avui us hem preparat una sessió amb peses. Segurament molts de vosaltres no teniu les típiques manuelles, aquelles peses de casa. Per això, avui ho farem amb dos sacs, en el meu cas un d'arròs i un de sucre, que pesen al voltant d'1 quilo. No cal que sigui algo que pesi més d'1 quilo, pot ser 1 quilo o una miqueta menys. Vinga, va, ens activem, comencem amb la música. Començarem fent una miqueta d'escalfament. Començarem avall, costat, i repetim, avall, un costat, l'altre costat, i repetim, avall, un costat, l'altre costat. Vinga, fem una mica de rotació sense passar pel darrere, que no ens fixéssim les cervicals. Atenció, fem una miqueta de moviments de canells, moviment els canells, aquí, pressionem una mà contra l'altra, pressionem fort i pressionem. Rotació de colzes per evitar lesions. No estem acostumats potser a aixecar una miqueta de pes, per tant fem bé aquest escalfament. I una miqueta de rotacions de braços. Endarrere i endavant. Molt bé, nois. Vinga, som-hi. Per últim, avui només treballarem braços per una miqueta de tronc, per tant només escalfarem aquí. Fem aquí. Fem tot el que és el tronc. Comencem, agafem com ens vagi bé les nostres peses i començarem fent una mica de rotació d'espatlles per acabar l'escalfament amb una miqueta de pes. I endarrere. Començarem fent bíceps. Mans mirant amunt, intentem bloquejar el que són els colzes. Cames una miqueta separades i genolls lleugerament flexionats. No bloquegem aquí. Farem amunt i aquí. Amunt, avall, giro, aquí. Giro, amunt i aquí. Giro i giro. Aquí i aquí. Aquí i aquí. Atenció, ens posem aquí i fem d'aquí a aquí. Aquí. No em faig gaire bé, Ara me'n surto. Aquí. Aquí.
neteja. Vale, atenció. Ens posem aquí i anem aquí. Obertura de pit. Pensa que està, Vale, atenció. Ens posem aquí i estiro un braç, estiro l'altre. Esquena recta. Maybe it's 6:45. Maybe I'm barely alive. Vale, atenció. Pujo com abans i pujo fins dalt. Maybe I know that I'm drunk. Pujo i pujo. Maybe I'm thinking it's better if you drive. These girls like you run out with guys like me just run down. Recordem els genolls, a mi se m'oblida, me costa molt no bloquejar genolls, però pensem, no carregar la musculació. Vale, com anem? Bé, no? Suposo? Vale, farem elevacions laterals, fins a 90 graus. Fins a l'alçar les espatlles, Atenció! Posem aquí, baixem i tanquem. Aquí, pujo, baixo, tanco, obro, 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 pujo. Atenció, anem a fer tríceps. Pel darrere ajunto les dues peces i aquí. Vale? Intentem bloquejar colzes. Els colzes no van bojos, sinó que aquí i aquí. Vale? Aquí. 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 Vale. Molt bé, nois. Com estem? Com va això? Vale. Aquí. El mateix que abans, però primer un braç i després l'altre.
Sí? Vale. Comencem fent una miqueta d'estiraments. Agafo el cap, estiro fort. L'altre. Estiro. Braç aquí. Estirant el tríceps, hem fet bastants tríceps. Aquí agafo el colze i l'apreto, la mà agafa el colze i apreto cap al pit. L'altre braç va estirat, no va aquí, va estirat. Canvi de braç, les dues mans aquí, agafo l'altre colze i apreto, braç recte. Anem a agafar la corda. Estiro fort, que ens estiri bé. I l'últim aquí. L'altre costat. I respiracions. I això és tot per avui. Esperem veure-us ben aviat, que ens puguem fer les classes uns davant dels altres sense haver de parlar a través d'una pantalla, però molt contents de seguir aquí amb vosaltres, donant-vos suport i acompanyar-vos en aquests moments que estem passant a casa. Un petó per tothom. Adeu!